la Lina Viernés ha estat la millor nota en selectivitat a Cardedeu, amb un 9,20 a la fase general. Ha fet batxillerat a l'Institut Manel Raspall i encara no sap què vol estudiar, però diu que d'aquí 2 anys s'ho pensarà. Degut a que ella està a Alemanya, ens ha enviat un vídeo explicant com se sent. Jo realment tenia al cap coses molt diferents a l'hora d'estudiar per la selectivitat i realment em vaig plantejar també moltes vegades si fer-la perquè si en el cas que estudiés a Alemanya doncs no caldria selectivitat sinó que amb la nota del batxillerat ja pots entrar i a més llocs em sembla que també. Però l'he fet i m'ha sortit bé i no és una mala notícia ni molt menys, però ara també estic treballant, estic fent altres coses. Està guai, però la vida no és només això. L'Àlex Latosa, director del Raspall, opina que no és una dada que se la miren amb molt detall. Bueno, és una dada que tampoc no li donem tanta importància, no? Perquè hi ha tantes variables que afecten que el fet de ser la millor nota d'un lloc o de l'altre has de relativitzar el que sigui millor o pitjor que un altre resultat. El que és important és que cada alumne pugui donar el màxim possible de si mateix. Les proves es van realitzar els dies 11, 12 i 13 de juny, on el taller Ginebró, la nota més alta, ha estat de 8,95 i en canvi el Sui, 8,45.